Cendres Eternals és com una mena de crònica d'un poble fictici, Eternals, que vol ser com una metàfora del País Valencià o d'una gran part del País Valencià. I és una crònica, diem, dels temps de la dictadura franquista fins a la transició. Bàsicament, està plantejat d'una manera, diguem-ne, jo no he volgut fer una cosa dramàtica i té un to irònic d'un cert humor que fins a cert punt podríem qualificar com un poc a l'estil García Berlanga. Pot ser perquè quan em va vindre el pensament de fer-la, en aquests moments jo recordava una obra que havia llegit de jove, de Giovanni Guareschi, Don Camillo, que em va agradar molt.